Bon dia. La veritat que posar-se davant d'un públic com són gent molt coneguda, molt volguda, i en companyia d'esta taula, la veritat és que jo estic molt nerviós, perquè és ma casa i és el primer llibre que presenté així a ma casa. És el CEU, és a dir, aquesta universitat, i aleshores jo m'ho havia preparat escrit, per la qual cosa m'agradaria llegir 4 paraules, perquè si no, després dic coses que després s'interpreten malament i que sol passar, no? No vull dir males interpretacions, tot el contrari. Parlaré de 4 punts només. Jo vull donar agraïments, parlar del CEU, parlar del llibre i propostes de futur. Són 4 punts. Bé, en primer lloc vull mostrar el meu agraïment a totes les persones que han fet possible este acte, i així a la Universitat CEU Cardenal Herrera. En primer lloc, al degà de la Facultat d'Humanitats i Ciències de la Comunicació, el professor Elías Duran, també el meu director de departament, que també ha tingut part importantíssima, el professor Luis María Mirón, que també ha apostat per aquesta presentació del llibre. També agraeix la presència de la vicedegana i agraeix totes les paraules que ha dit, que pense, tal com ha dit Ramon Ferrer, que són paraules sinceres, que a vegades en aquesta societat en la que ens falta l'honestedat, ser honest, com els anglesos, és difícil. La professora també, dic, el CEU és ma casa, he de confessar que em sento orgullós, però també em provoca un cert respecte. Com no podria ser altrament, també vull agrair la bona disposició de les dues persones que ens acompanyen en representació de les institucions, crec que més rellevants per a aquest tema que presentem. El grup Radio Televisió Valenciana, de la mà del seu director general, el senyor José López Jaraba, i l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, de la mà del seu president electe, Ramon Ferrer, que va ser elegit el passat 18 de novembre, que serà nomenat este divendres de matí com a president de l'Acadèmia, i que ahir mateixa va eixir el decret en el diari oficial de la Comunitat Valenciana. O sigui, agraeix moltíssim l'esforç d'estar així perquè també estem en un punt d'inflexió de canvi de presidència en l'Acadèmia. Lògicament, l'EMAF es va fer amb la presidenta Ascensió Figueres i el grup d'assessorament, com ara després comentaré. Agraeix l'Acadèmia Valenciana de la Llengua perquè també ha editat el llibre. I realment l'edició és de l'Acadèmia i l'execució hauria de ser de Canal 9, de Radio Televisió Valenciana en general. Finalment, agraeix també a totes les persones que heu volgut vindre a aquest acte, tots els que us he convidat, també les persones que m'han donat suport, de PAS, PDI, alumnat de titulacions de periodisme, comunicació audiovisual, alumnat si concret de la assignatura de primer, que veig que heu sigut fidels també, a vindre a escoltar el que ja escolteu en classe, però bé, està bé també repetir-se. I amics i coneguts. Deixeu-me que digui ara les paraules de l'EMAF. Així com també reflexionar d'on venim i on estem i on volem arribar. Este acte de presentació de l'EMAF així al CEU, l'EMAF llibre d'estil per als mitjans audiovisuals en valencià, este acte no és una activitat cultural més que hagin muntat a la Babalà, sinó que és un acte previsible, jo diria que és natural. És normal que el medi on ens trobem, una universitat de comunicació, facultat de comunicació, siga l'escenari idoni perquè este llibre d'estil es presente, es faci present, tant per a docents com per a discents, tant per al professorat com per a l'alumnat de comunicació. I és que el CEU ha sigut pioner, cal remarcar-ho, en l'ensenyament del periodisme i apostant per l'assignatura de valencià ja des dels seus inicis. Precisament enguany commemorem els 25 anys que el CEU imparteix la carrera de periodisme així a la Comunitat Valenciana. Precisament des de l'any 1986, que és quan es van començar els locals allà a València, és una història un poc més llarga però no ve a cas, l'any 86 quan van començar els primers estudiants de periodisme d'ací de la Comunitat Valenciana, fins a l'any 99, tots havien de cursar 3 anys obligatoris de valencià. Després, amb els nous plans d'estudis, tot això ha canviat. Han sigut molts anys d'ensenyament de la ferramenta periodística que és el valencià, que és la llengua, que és el valencià als mitjans de comunicació, assignatura que no existia en cap lloc, ens la vam haver d'inventar així al CEU, i de fet, si busqueu en internet valencià als mitjans de comunicació, directament vos du a les assignatures que hem estat impartint, i que, diguem-ne, el membre fundador d'ací del CEU, ara comentarem, no puc deixar d'anomenar-lo, és el meu mestre, Emili Casanova. Emili Casanova és membre de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, ha sigut també elegit ara vocal recentment, ara ja és vocal de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, i és una persona que sempre ha treballat així al CEU i pel CEU. Qui no coneix Emili Casanova? Si algú ha passat pel CEU, qui no coneix el professor Emili Casanova? Emili és el professor també de tots els professors de valencià, això cal dir-ho també perquè és professor de la Universitat de València. Emili ha estampat un segell, un carisma, tant en l'alumnat com en el professorat de valencià que ha passat per així pel CEU.
no vull deixar d'anomenar Empar Jiménez, Josep Sánchez i Vicent Artur Moreno, que han sigut les persones que jo he conegut que han passat per ací, pel CEU. Ha impregnat tolerància lingüística, ha impregnat model prioritàriament valencià i valencianista. Bé, alguns es preguntareu això a què ve, no a la història personal. Jo ho tinc molt clar. Sense el CEU i sense Mire Casanova, el LEMAF no existiria. El llibre d'estil de mitjans audiovisuals és un reflex de tot el que hem mamat i de tot el que hem ensenyat així en el CEU per al periodisme. Bé, el LEMAF estem davant una proposta lingüística, com s'ha dit abans molt bé, una proposta oberta, m'agrada la paraula oberta perquè realment la tolerància dins de la llengua crec que és el que ens enriqueix i respon a una realitat. El LEMAF respon a la necessitat expressada per alguns professionals de la llengua en l'àmbit de la comunicació que després d'unes jornades que van tindre l'any 2007-2008 nosaltres fèiem ponències però després venien a preguntar-nos però és que jo soc directora de sala de doblatge i no sé si dir l'este o aquest, no sé si dir decideix o decideix, no sé si dir necessito orientar-me perquè no sé si dir pou o pou, no sé si és oberta o tancada. Aleshores, els professionals especialistes que sabem en el tema ens van fer consultes. Arran d'això, els professionals del sector ens van reunir per donar cobertura al que se'ns demanava i eren orientacions lingüístiques per a fer homogènies les comunicacions en valencià. Ens van unir unes persones per a treballar en aquest sentit. Vam presentar un esborrany a la secció d'assessorament de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. No puc tampoc deixar d'agrair a l'acadèmic Josep Lluís Domènech, que és el president de la secció d'assessorament, que ha sigut el que ens ha dirigit i ens ha esperonat per a continuar en aquest projecte que pareixia un impossible. De fet, passa com en la tesi doctoral, que estàs fent-la i ve un moment que dius l'abandone, la deixe perquè no sóc capaç d'acabar-la. I res, sempre tens l'esperó, tens algú que està punxant que diu acaba. En aquest cas, en el llibre d'estil, el mateix. Va haver un moment que no ho tenia clar i no veia que tenia eixida, però hi havia l'esperó de l'acadèmia, de Josep Lluís Domènech, etc. i tants amics. Juntament amb la unitat de recursos lingüístico-tècnics de l'acadèmia, dirigits per Josep Lacreu, han fet possible aquest llibre que tenim així davant la presidència d'Ascensió Figueres. Després de l'aprovació de la secció d'assessorament, els autors van mantenir una sèrie de reunions. Així al CEU vam fer una reunió també, es van reunir a Guadassuar, es van reunir a diferents parts de la geografia valenciana, diguem-ne, que van abocar al que és aquest llibre d'estil. Cal fer esment del grup que hem treballat en aquest llibre, que són Josep Àngel Mas, és professor de comunicació audiovisual a Gandia, Francesc Fenollosa, és director de doblatge i és doblador, ha fet un curs a CEU recentment, és la veu del Geni Tortuga en la bola de Draxeta, i ara també és professor de CEU, fa l'assignatura de doblatge de 5è. I Sofia Moldó, Carmen Castillo i Teresa Olmos, que són traductores i adaptadores de doblatge. Per acabar voldria aprofitar-me d'aquest acte, d'aquesta benentesa que tenim així a la taula amb institucions tan pertinents com són universitat, acadèmia i mitjans de comunicació com Canal 9 i Radio Televisió Valenciana. Com hem dit al principi, no estem en un acte oportunista ni imprevist, sinó que és natural. És natural que es presente un llibre d'aquestes característiques en una facultat de comunicació i en uns agents socials com la màxima institució normativa, la ràdio, la tele, en valencià. El que voldria demanar als tres, ja que estem així, és que hi hagi una dignificació clara i concreta pel valencià. És a dir, que no siga la llengua de la família, que no siga la llengua anar per casa, la llengua dels valencianoparlants, com molt bé ha dit el nostre degà, sinó que el valencià siga per a tots, siga absolutament per a tots, no només per als valencianoparlants, perquè si no és discriminació. Aleshores, s'ha de situar la llengua en el lloc que es mereix. Ja fa molts segles que estem patint agressions, etc. I penso que ara és el moment de deixar-nos de baralles estèrils i donar-li l'estatus que es mereix un valencià. Només amb una col·laboració estreta entre universitat, acadèmia i l'ENS que més potència té per difondre el valencià, és a dir, la ràdio i la televisió valencianes, dic que només amb un suport sòlid dels tres agents serà possible fer justícia a la llengua que els professionals utilitzen als mitjans de comunicació. Soc conscient que hem fet ja alguns passos, entre els quals la publicació del LEMAF, però insistís que cal crear ponts d'estreta col·laboració, Canal 9, CEU o universitats públiques i Acadèmia Valenciana de la Llengua. Amb este prec em posa a la vostra disposició, espero que prompte veurem més fruits i tal com els hem vist durant aquests últims 25 anys entre els nostres estudiants en la disciplina de comunicació així al CEU, perquè no és estrany quan vas pel carrer i trobes un periodista anar darrere de corrents i dir on has estudiat?
i gran part dels estudiants, jo ara mateix llegeix així de la televisió i de la ràdio que han passat per la situació, me'n recordo perfectament, no me'n recordo els noms, però que tenen el segell així del CEO, i això per a nosaltres és molt important. Moltíssimes gràcies.